El retaule major del monestir de Santes Creus és una de les obres més importants realitzades a la Catalunya d'inicis del segle XV. Com tants altres retaules gòtics, el conjunt va ser desmuntat arran de la construcció d'un nou retaule barroc a mitjans del segle XVII i, com a conseqüència d'aquesta operació, la major part dels elements integrants del retaule gòtic van ser traslladats a l'església parroquial de la Guàrdia dels Prats a la Conca de Barberà. Un carrer del retaule, però, va ser escindit del conjunt i es va portar a l'ermita de la Mare de Déu dels Prats. Precisament, les taules que conformen aquest conjunt són les que es poden veure darrere meu: la Nativitat i la Resurrecció de Crist i un coronament amb Sant Joan Evangelista. Per les parts conservades i pels documents, sabem que el retaule major de Santes Creus era un conjunt de tècnica mixta de grans dimensions. Estava format, per tant, per pintures i per escultures. Les 3 escultures que coneixem es conserven al Museu Diocesà de Tarragona i en elles s'hi representa la Mare de Déu, que era segurament l'escultura central, i a la vegada aquesta escultura central anava flanquejada per 2 santedats, Sant Benet i Sant Bernat, que són els principals sants dels benedictins i dels cistercencs respectivament. Quant a les taules pintades, s'hi representava un cicle dedicat als goigs de la Mare de Déu que s'iniciava amb l'Anunciació i que acabava amb la dormició de la Mare de Déu. La predel·la, per últim, estava dedicada a tots els sants. El retaule de Santes Creus va ser un conjunt d'execució complicada. Va ser encarregat segurament l'any 1402 a Pere Serra, que va morir sense haver-lo finalitzat o fins i tot no sabem si va arribar a pintar alguna cosa. Posteriorment, el retaule va ser novament encarregat a Guerau Gener, que també va morir, i finalment qui va donar finalització al conjunt va ser Lluís Borrassà, que el va acabar amb anterioritat a l'abril de 1411, que sabem que la documentació ens diu que l'obra ja estava col·locada al seu lloc.